Ei, què passa? Vinga, nova secció de cine aquí a Metadata. Mireu, el cinema no ha estat sempre com el coneixem. Ha passat per 1001 canvis a través de la tecnologia i invents que hem anat incorporant. I està clar que no tots han tingut la mateixa utilitat o èxit. De fet, molts han fracassat. I en un moment com en el que vivim, amb tots i totes enganxats a les plataformes de streaming, que sí que ens han abaratit i facilitat l'accés al sate art, però ens han allunyat de les sales. També és cert que hi podríem sumar tot el tema de la pandèmia, que no va ajudar en absolut. Així que avui mirarem el futur per un foradet i descobrirem algunes de les millores tecnològiques que poden significar un canvi en el cinema. I ho dividirem en 4 grups. Noves formes de projectar, nous formats panoràmics, velocitat d'imatge i noves sensacions. Sí, no sé fer el 4 així, què passa? Pel que fa a la manera de projectar tindríem la projecció làser i la projecció LED. La inclusió de la projecció làser no deixaria de ser una altra cosa com una evolució natural, és a dir, aplicar les últimes millores i modernitzacions als projectors de tota la vida. Això, entre d'altres coses, permetria ampliar l'espectre de colors i oferir fonts lumíniques amb molts millors rendiments. Hi ha moltes sales de cinema que ja les estan implementant i, de fet, festivals tan importants com Cannes estan apostant per la seva estandardització. I pel que fa a les pantalles de cinema en LED, és a dir, sense projector, imagineu-vos-ho com a una cosa molt més propera a la televisió que podem tenir a casa, les avantatges serien, doncs, des d'un acabat més viu, menor pèrdua de llum, compatibilitat amb majors resolucions, cosa que és molt important, i tot i que ara sembli una broma perquè les sales estan mig buides, podrien fer que les sales posessin més butaques, perquè si no et fa falta la sala de projecció... Anem ara a veure nous formats panoràmics. Perquè el cinema sempre ha buscat en la vista panoràmica el poder assimilar-se al màxim possible a la vista humana, i no sempre ha sortit bé. Parlarem dels Ice Theaters o Ice Immersive, que és la instal·lació de panells LED als dos laterals del cinema i al llarg de tota la sala, els quals s'encarregaran de duplicar les imatges per proporcionar un contingut ambiental, no narratiu, fent que l'espectador obtingui una major sensació de velocitat i direcció a un moviment, engrandint un paisatge o amplificant els efectes especials de manera suau. I ojo, cuidao, perquè si t'ha cridat l'atenció aquestes imatges que estaves veient són d'una sala del Zocine de Granollers, així que ja saps, si ho vols provar, cap a Granollers. Els avenços també poden venir a través de la velocitat de les imatges. I per això parlarem del HFR, High Rate Frame. Anem a pams. Històricament el cinema l'hem consumit a 24 FPS. FPS, frames per segon. És a dir, 24 imatges cada segon que posades una darrere de l'altra creen el moviment. I la cosa aquí és: i si incorporem més imatges per segon? Sembla una tonteria, però com ens mostra aquest vídeo, la diferència és notable. Hi ha molta més fluïdesa a les imatges, però això no té per què ser positiu. Aquí ve una mica d'opinió personal, perquè clar, acostumats als 24 frames per segon, el nostre cervell li costa assimilar aquesta fluïdesa, fent que fins i tot veure una pel·lícula ens pugui molestar o marejar. La part positiva és que en les escenes d'acció, amb talls ràpids, escenes de velocitat, etc., veiem que realment la qualitat de la imatge millora molt. Per tant, aquí entenc que s'ha d'acabar de trobar l'equilibri de tot plegat. I ara bé, quan el maten, perquè per últim us volia parlar de les noves sensacions en el cinema. I parlarem tant del 4D com el Butt Kicker. A veure, el 4D. Sensacions ampliades per alguns, circ o atracció de fireta per d'altres. Vibració i moviments del seient, vent, pluja, neu, boira, olors... i tot plegat combinable amb el 3D. Altra vegada, opinió personal, crec que aquestes tecnologies a dia d'avui encara no estan o ben implementades o realment ben dissenyades. Quan dic ben dissenyades em refereixo a que sigui una cosa atractiva per l'espectador, una cosa que faci millorar l'experiència en el cinema. I per acurar una miqueta més en aquest tipus d'efectes tenim el conegut Butt Kicker, que la traducció literal és butt, cul, kicker, que dona cops al cul, i aquest Butt Kicker mira de perfeccionar aquest efecte de vibració, traduint les freqüències més baixes de la pel·lícula en vibracions en el teu seient. Bueno, què, com ho veus? T'han convençut alguns d'aquests invents o què? Quin és el que t'ha cridat més l'atenció? I ja, si ens posem a donar-li una miqueta al coco, quin creus tu que seria un bon invent per millorar l'experiència al cinema? Deixa-ho a comentaris, no oblidis deixar-te un bon like, que crec que si has arribat fins aquí el vídeo t'ha agradat lo suficient, i no oblidis subscriure-te al canal per poder estar sempre atent o atenta quan pugem aquest tipus de vídeos. Vinga, ens veiem a la propera, ciao!